Manlleu s'ha despertat aquest dimarts enmig d'un gran operatiu policial contra una organització que introduïa haixix a Catalunya. La policia ha fet entrades i escorcolls a 4 domicilis i magatzems de la ciutat i ha detingut a 8 persones. En un dels domicilis, al carrer Madiroles, ha detingut a fins a 4 persones. En un altre, a l'Avinguda de Roma, 2 més. Als altres dos domicilis hi ha hagut una detenció a cada un. La Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra i la Policia Duanera són els responsables d'aquest operatiu, amb epicentre a Manlleu, però que també ha portat escorcolls a Roses, a l'Empordà i a la província de Lleida. Segons els cossos policials, aquesta droga entrava per mar des del Marroc, arribava a Manlleu i des d'aquí es distribuïa. Així doncs, el nucli dur d'aquesta màfia es trobava a Manlleu. De fet, fa uns mesos la policia va comissar uns 1.300 quilos de xixa a Moià i els detinguts d'aquella operació tenien relació amb els d'avui a la capital del Ter. Els cossos policials han mobilitzat més de 200 agents a tot el país i les entrades s'han fet simultàniament a tots els domicilis i magatzems. En el cas manlleuenc, els dos últims detinguts han estat els de l'Avinguda de Roma, tot i que la investigació es troba sota secret de sumari i no ha transcendit si els cossos policials tenen com a objectiu fer més detencions.